Bones, anem a programar en Python un algoritme que ens permet eliminar les imatges que no estiguin dins un àlbum. Les dades que tenim per treballar les hem de guardar en una base de dades MongoDB. Tenim dos fitxers de dades, àlbum.json i imatges.json. Si ens fixem en el fitxer àlbum.json, veiem que conté un camp identificador i un camp imatges amb els identificadors de les imatges que pertanyen a l'àlbum. Si ens fixem ara en el fitxer imatges.json, veiem que tenim el camp identificador, dos camps per la dimensió i un camp amb les paraules clau. L'algoritme que volem fer en Python és eliminar totes les imatges que no estiguin en cap àlbum. El primer que farem serà realitzar la importació de les dades utilitzant la comanda mongoimport. Anem a la carpeta bin de MongoDB i veiem que no tenim la comanda mongoimport. Anem a buscar-la a la pàgina oficial. Anem a l'apartat d'instal·lació. I veiem que ens cal descarregar Mongo Database Tools. Anem a mongodb.load center. Cliquem a Download i ens descarreguem el fitxer. Ja el tenim. El descomprimim a la carpeta bin de MongoDB. Perfecte. Ja estem a la carpeta. Fem l'extracció dels fitxers. Ja ho tenim. Anem a cercar els executables dintre la carpeta que ens han creat. Copiem els executables i els posarem directament a la carpeta bin al costat del MongoD i el mongo.exe. Perfecte. Ja ho tenim. Anem ara a l'ajuda de la comanda mongoimport i cerquem un exemple. Aquí el tenim. Observem que cal definir la base de dades, el nom de la col·lecció i el fitxer JSON on tenim les dades. Abans ens caldrà executar el servidor MongoDB amb la comanda mongod. Perfecte, ja tenim el servidor executant-se. Ara obrirem una consola per a tenir el client de Mongo. Accedim a la carpeta bin i executem Mongo. Perfecte. Ja tenim el client per poder treballar amb la base de dades. Ara obrirem una altra consola per poder executar la comanda mongoimport. Per tant, anem un altre cop a la carpeta bin i escrivim la comanda, definim el nom de la base de dades, definim el nom
de la col·lecció i ara ens faltarà saber la ruta del fitxer. Obtenim la ruta a partir de les propietats del fitxer. Aquí la tenim, la copiem i la inserim a la línia de comanda. Posem el nom del fitxer, executem i perfecte. Ja tenim els 1.000 documents inserits, que són 1.000 àlbums. Perfecte. Realitzem la mateixa operació, però ara amb la col·lecció imatges. Executem, esperem uns segons i comprovem que ja tenim els 100.000 documents inserits. És a dir, que tenim 100.000 imatges. Perfecte. Ara el que farem serà anar a mirar l'algoritme que volem executar, que el tenim guardat en un fitxer que es diu eliminar.py. Obrim el fitxer amb l'editor de Python. Aquí tenim el codi i observem que el que fem és importar PyMongo, el mòdul PyMongo que ja tenim instal·lat prèviament. Cridem a Mongo Client, accedim a la database test, creem dos variables per les col·leccions, imatges i àlbums, realitzem una búsqueda dels identificadors de les imatges i els guardem a cursor i fem un bucle per cada element que tenim a cursor. És a dir, per cada imatge, per cada identificador. Guardem l'identificador i fem una búsqueda de qualsevol àlbum que contingui aquesta imatge. Mostrem un missatge conforme està treballant i en el cas que no hi hagi cap imatge dins de l'àlbum, el que fem és eliminar aquesta imatge. I al final de tot, quan acaba de fer un recorregut per totes les imatges, mostrem un missatge de completat. D'aquesta manera eliminem totes les imatges que no estiguin dintre dels àlbums. Anem a la carpeta de l'escriptori, escrivim Python i el nom del fitxer, eliminar.py. Executem la comanda. Perfecte, ja comença a treballar amb totes les imatges. Fixeu-vos que va comptant les imatges i haurà d'arribar a 100.000. Un cop arriba a 100.000, trobarem el missatge s'ha completat. Fixeu-vos que de tant en tant va sortint una imatge que s'ha eliminat. Fins aquí un exemple de treball en Python amb diferents col·leccions de la base de dades Mongo. Una salutació i fins aviat.